Hola, em dic Anna Planes. I jo em dic Sara Fabregat. Venim de l'Institut Lo Pla d'Urgell, Bellpuig. I avui us venim a ensenyar com adaptar-nos a la situació comunicativa en la que estem. Bon dia, senyora Planes. Com està vostè en el dia d'avui? Bé, i tu? La veritat és que no tinc queixa. Què li agradaria fer? Què et sembla si anem a Lleida? Em sembla una molt bona idea. Li sembla bé que pregunti a les altres senyorites si ens volen acompanyar? Sí. Perfecte, doncs ens veiem. Adeu. A reveure. Hola, Sara. Bones! Què et sembla si fem alguna cosa aquesta tarda? Buah, doncs estaria molt bé, la veritat. Anem a Lleida? Sí. Va, li pregunto a les altres, a veure. Sí. Vale, una. Fins a la tarda. Carinyo, com t'ha anat el dia? A tu què t'importa? Bé, no són formes de parlar-me així. Bueno, jo et parlo com vull. Crec que no t'he educat d'aquesta manera. Bueno, doncs a mi casa jo he vist aquests models. Va, fes algo útil i porta'm un vas d'aigua. I el sisplau? A casa teva. Carinyo, com t'ha anat el dia? Bé, i a tu? La veritat és que a la feina m'ho he passat molt bé. Me n'alegro, perquè a vegades ja sabem que era difícil. Sí, però dia a dia ho anem superant. Millor, em pots fer un favor, sisplau? Em podries portar un vas d'aigua? És que em trobo una mica malament. Claro que sí, ara mateix, carinyo. Merci. Hola, espero que estigui tenint una meravellosa tarda. Clar que sí. Em podria fer el favor de posar-me 2 merlucius? Dos mer què? Merlucius. Els que estan a la vora dels lofidaes. Ah, el lluç! Bueno, això mateix. Dona, he començat per aquí. Què vol que li talin rodanxes? Sí, m'agradaria que estiguessin molt rodonets, tallats pel mig, perfectes. Vale, ara mateix. Merci. Hola, bona tarda. Bona tarda. Em podria fer el favor de posar-me 2 lluços? Clar que sí, com els vol? En rodanxes? Sí, amb rodanxes millor. Vale, perfecte, ara mateix hi preparo. Merci. Bueno, nois, us reparteixo la correcció de l'examen. Un 4,7? Sí. Per què estàs dient? Si això és un 5. Tens d'estudiar més? Però a veure, estàs tonta? Per 3 dècimes em aproves. A tu et sembla normal parlar-me d'aquestes formes? Et sembla normal suspendre'm per 3 dècimes i em fas una recuperació? Bueno, si t'haguessis portat millor poder t'hagués fet una revisió, però amb aquest comportament ja et dic jo que el 0 tens de comportament. Hola, nois, aquí tinc les correccions dels exàmens, us les dono. Ai, un 4,7. Tranquil·la, sé que tu tens als altres exàmens molt bona nota i per 3 dècimes i amb el comportament que tens estaràs aprovada de sobres. A veure, la veritat és que potser no vaig estudiar prou. Per al pròxim ho faré millor. Ja, tothom té un mal examen, tu tranquil·la. D'acord, gràcies. Fins aquí el nostre tutorial de l'adequació. Esperem que us hagi agradat i us hagi servit de molta ajuda. Adeu!